Aquesta és una recepta tradicional de Quaresma, el bacallà amb cigrons de la tia Sefi. Per a 4 persones necessitem uns 800 grams de cigrons i 4 talls de morro de bacallà desalat. Al final del vídeo us deixem la llista amb tots els ingredients. Comencem posant a remullar les panses. Ho podem fer amb aigua tèbia, però nosaltres fem servir una mica de vi ràncid. Ara posem a bullir els ous, 10 minuts justos. Els deixem refredar, els pelem, tallem per la meitat i reservem. Posem una cassola amb oli al foc. Fregim els alls pelats sencers i la llesca de pa. I ho reservem amb les ametlles, les avellanes i el julivert. A la mateixa cassola fregim el bacallà enfarinat fins que quedi ben daurat i el reservem. I ara anem per les verdures. Piquem la ceba amb l'all, el pebrot verd i ratllem el tomàquet. A la mateixa cassola retirem l'excés d'oli si fa falta i sofregim la ceba i els alls a foc mitjà. Esperem uns 5 minuts i afegim el pebrot. Continuem a foc mitjà i quan estigui daurat afegim el tomàquet. Remenem i tot i que no ho hem gravat, en aquest punt afegim el vi blanc. Salem i continuem a foc mitjà. En total haurem trigat uns 25 minuts. Incorporem els cigrons i els barregem amb el sofregit. I els cobrim amb aigua o amb suc de cocció dels cigrons. Encara que els comprem cuits, podem demanar-los una mica de suc. Deixem que arranqui el bull suaument i anem per preparar la picada. En el got de la batedora triturem tots els ingredients de la picada, amb una mica de suc de cocció dels cigrons o líquid de la cassola. I un cop tinguem la picada, l'afegim a la cassola. Ja ho tenim pràcticament llest. Tastem el punt de sal, afegim les panses i posem al damunt els talls de bacallà i l'ou dur. I ja per acabar, parem el foc, afegim els pinyons, tapem, deixem reposar uns minuts i ja el podem servir. Bacallà amb cigrons, un clàssic de la cuina catalana típic de Quaresma. Si us ha agradat, deixeu algun comentari. Això ajuda que el nostre canal sigui força més visible. Us esperem a la propera recepta.